50 anys que té. Tu te traen ese plato y dice, ¿qué está comiendo? La mitad la mañana. Vale, va. Primer gol, mira. Uy, eso sí, Métete ahí. Ahí no te molesta nadie. Ahí han puesto para estar en serio. Y ahora me tienen que pagar el bus de 6 meses, 300 y pico de euros. Al mig, da sol, no acabant. Ens hem trobat un Banyers que venia de fer bons resultats, hem començat dominant, hem tingut diverses ocasions, el seu porter les ha aturat i després amb una jugada d'estratègia ens ha marcat el 0-1 i sempre ens toca anar a remolc. Llavors hem aconseguit marcar, empatar i tot així s'han tornat a posar pel davant i al final aquesta vegada ens ha tocat cara i llavors hem pogut tirar el partit endavant. En principi al Cubers estem en una situació privilegiada que no era el nostre objectiu inicial, però ens estem trobant còmodes, seguim puntuant, seguim sumant i llavors ara ja que estem aquí, queden tants pocs partits, si podem assegurar aquest tercer lloc,
doncs treballarem per aconseguir-lo estar el més amunt possible.